Ara us presentem la història d'uns aventurers. L'Albert Bosch, al costat del Josep Maria Prat, s'han proposat escalar les muntanyes més altes de cada continent del planeta, incloent les dues zones polars. De moment es disposen a atacar el 5è dels 7 cims. El viatge d'Albert Bosch no és de cap de setmana, sinó una mica més llarg. El seu objectiu és convertir-se en el segon català en fer en solitari el projecte 7 cims, que consisteix en escalar el més alt de cada continent. El McKinley, als Estats Units, és el seu proper repte i si ho aconsegueix, haurà assolit 5 dels 7 cims. Les muntanyes que a vegades estem més acostumats a sentir, els mitjans, per exemple els 8.000, són molt durs per l'alçada, però tenen un camp base. Allà t'instal·les, portes molt material, perquè t'ho porten portejadors o t'ho porten amb els iacs o amb les mules o el que sigui, i després des d'allà vas a la muntanya un dia, 2 dies, 3, a vegades màxim 4 quan fas cim. Però esclar, sempre tornes al camp base i estàs còmode. En canvi aquí, des de que ens deixa l'avioneta a la glacera fins que ens recull, passaran entre 18 i 22 dies, i en aquests dies hem de ser totalment autònoms. El principal perill són l'abundància de glaceres i de possibles esquerdes en el camí, tot un repte que durarà més de 20 dies.